Cabaretta és un espectacle que a mi em fa pensar en una caixa. Sents el que hi ha, però el que et ve de gust és obrir i descobrir què hi ha dins. Així que descobrim què hi ha dintre d'aquest espectacle. Vaig anar a la Sala Muntaner a veure Cabaretta i em va sorprendre per diverses raons. Per la quantitat d'instruments que toca Bàrbara Granados, em sembla que uns 10 si fa no fa, o per la quantitat de papers que interpreta Maria Molins, molt allunyada del que hem vist fins ara. Voleu passar una estona divertida, poètica, que fa pensar, que fa riure, que fa plorar, que desperta? A 70 minuts de diversió garantida amb aquest espectacle que s'han inventat la Bàrbara i la Maria. És un espectacle superdivertit, és un espectacle amb un punt picanton però intel·ligent, amb una Maria Molins que se surt de les seves pròpies caselles i una Bàrbara Granados que no sabria com explicar la música que fa, perquè quan veieu l'espectacle ho sabreu, perquè ella mateixa, ella sola, acaba fent màgia. Imaginativa, fresca, sorprendente musical y actoralmente. És un espectáculo completo. Està fet des del cor, és sincer, és honest, la Maria està esplèndida. Yo espero que vuelvan a programarla, deseo que la vuelvan a programar y la volveré a ver. Visca el cabaret i visca Cabaretta!